anirem tu i jo, vale? Les tapes i s'ho fa un tipus i après... Empeny esquerre, taló dret, creues amb mà esquerra en paral·lel a l'invertit. Paralela e invertido. Bien, Arnau. Va, bou, tio. Busca mon cap. Sí, passa la magna. Vas sobrat. Mira, mira, aguanta la magnacera i tot. Polvo. Aquesta nit folles. Este pie es muy alto, ¿eh? Sí, però... Jo he pillat una mà dreta a dalt, Jaume. Hi ha una mà dreta més amunt, un tridit, que no és molt bo. Més amunt. Ahí, aguanta-la. Creues per dalt? Tienes otro pie más abajo si quieres. Este, molt bé. Tens una mà dreta molt bona, a la dreta, Jaume. Ja estàs. Molt bé. Eh... Ole!